Si sóc una persona que té molt en compte els altres a la seva vida, tindré moltes dificultats per dir que no. Perquè sempre penso que em sap greu, que si els molesto, que si després no comptaran amb mi, em tanco portes, que per una banda vull però per l'altra banda no vull. I aleshores estem en aquest dilema que vol dir compto molt amb els altres. Què hem de fer? No comptar amb els altres tampoc, sinó tenir-te en compte tu. Dintre de l'experiència de l'altre, tu t'hi has de comptar. Tu i jo estem continguts en la mateixa experiència. Jo me'n tinc en compte a mi i et tinc en compte a tu. Amb dues realitats hi són presents. I tenir-me en compte a mi vol dir que sé una mica clarament què vull, què no vull, què m'agrada, què no m'agrada. I sobre això vaig decidir una mica la meva vida. Però si tinc més en compte els altres, cauré en creure que els altres em necessiten, creure que si jo atenc les necessitats dels altres m'estimaran més, que si jo m'ocupo de les seves necessitats, si els complac, si faig una mica el que esperen de mi, em voldran. I aquí és on ve la trista realitat, que tard o d'hora s'aprèn que per molt bo que siguis no fa que t'estimin més, sinó que t'utilitzin més.